En només 24 hores, el tapís floral de la Mare de Déu dels Desemparats estarà instal·lat. L'estan fent a Villena, amb més de 1.000 quilos de flors. Demà serà dia de trasllat i col·locació i per això hem volgut passar pel taller per a saber els detalls del disseny. Minuciositat i precisió a l'extrem són requisits per a aquestes mans artesanes. A Villena, i no és la primera vegada, estan fent el tapís floral de la Mare de Déu dels Desemparats, el que lluirà a la plaça este cap de setmana i s'emportarà un bon grapà de flaixos. 9 persones fa més de 15 dies que hi treballen, una tasca amb encara més responsabilitat en l'any del centenari de la coronació. Hacemos muchísimos trabajos a lo largo del año, pero este, por la tradición y por lo significativo que es para la gente de Valencia, como muy especial, porque sabemos que hay mucha gente pendiente de este trabajo, porque sabemos que es un trabajo que se viene haciendo desde hace más de un siglo y que es muy querido para Valencia. Són 1.100 quilos de flors aromàtiques, totes naturals i de 30 colors diferents. A més de se reproduirà aquell tapís floral de 1923, un disseny que s'ha tret a partir d'esta foto. Això sí, el d'este segle tindrà, diuen, més llum al cel i no un fons fosc, com en aquella ocasió. Les caixes de flors a hores d'ara ja estan pràcticament buides a Villena perquè demà fan camí cap a València. A las 3 de la tarde tiene que estar completamente instalado. Entonces, pues saldrá muy temprano de aquí para que que tampoco nos haga mucho calor, todo el personal, que van 7 personas, empiecen a colocarlo el día 11 por la mañana. Un trasllat tan acurat com la confecció d'un tapís fet des de l'admiració, la mateixa que desitgen que senten tots els que puguen veure'l en viu.